diu el titular de l'acord, seria aprovar els canvis en aquest reglament municipal que regula el mercat dels dilluns, que afecta només els canvis a la fruita, verdura i planter, per tant no introduïm canvis en el mercat de roba. Aquests canvis són la fórmula o el camí d'un objectiu que és més ambiciós, que és el de consolidar o caminar cap a un mercat que sigui un dels millors que hi hagi al país. De fet, ja en aquests moments tenim un bon mercat, sobretot perquè tenim un percentatge de productors important i de paradistes que porten producte ecològic i que ja el fa molt atractiu, però ens semblava que el trasllat del mercat al nou firal també ens obligava, tant l'Ajuntament com els mateixos marxants, a introduir canvis i a intentar ordenar-lo una mica més. Estem parlant un total de 50 parades de fruita, verdura i planter, i els canvis més importants que introduïm, el primer no és un canvi sinó és una ratificació d'una decisió que es va prendre durant el procés participatiu del firal, que és mantenir el mercat a la zona del firal i del firal petit. Saben que en algun moment es va plantejar des d'algun sector l'opció de canviar d'espai, però ens sembla que a tots creiem que ens sembla que és que és bo que el mercat es mantingui al firal, tant pels paradistes com per tot el centre de la ciutat. Un segon canvi és que amb la nova ubicació, segons la tipologia dels paradistes i segons el producte i segons quines tècniques tenen, doncs també hem fet una distribució diferent. Al final aquesta ubicació ens permet donar més protagonisme als productors i als productors i els paradistes amb producte ecològic i el de proximitat, que estaran a la part central. Un tercer canvi és a caminar cap a la peatonalització. El reglament deixa clar també que no hi podrà haver cap camió durant el transcurs de la venda del mercat, excepte els camions botiga, que són els que ubicarem a la zona del firal petit, que és l'espai on el terra permet aquest tipus de vehicles. Volem aprofitar una mica aquest canvi per facilitar l'accés a peu dels compradors, netejar una mica tot el firal de camions i vehicles, i per tant en aquest sentit també facilitarem aparcament reservat als paradistes a la zona del cementiri i del Morrot. També volem apostar per un mercat verd, per això donarem a cada un dels paradistes un contenidor de recollida de fracció orgànica on posarem una matrícula, on hi haurà un xip i per tant sabrem com va el reciclatge en cada una de les parades, i treballarem mica en mica per anar reduint les bosses de plàstic, que no les podem prohibir, però en tot cas intentarem anar consensuant amb els paradistes la substitució d'aquestes bosses de plàstic, i mantindrem els ajuts que ja fem de suport per millorar la neteja i el reciclatge. Un altre canvi és intentar potenciar l'atractivitat del mercat. Amb això què volem dir? Doncs introduir novetats en les parades, i aquí fem tres canvis: que els tendals que tenen i les parades que tenen els paradistes no sobresurtin del mostrador de venda, és a dir, intentar que deixin tots els espais per els compradors lliure, i per tant treure les carpes i els ferros que podem trobar en aquests moments. I també hem plantejat un tipus de teixit comú, de teixit comú i una gamma de colors també semblant per les diferents parades. Introduïm també un faldó a totes les parades, també amb una gamma cromàtica semblant, que ens ha de permetre millorar la presentació del producte i també amagar les caixes i dissimular una mica més les caixes. I finalment, una protecció per al terra del firal, només per la zona de venda dels paradistes, de l'espai de treball que tenen els marxants, amb un paviment de plàstic que hem estat provant també i que ha donat bon resultat. Totes aquestes canvis i inversions que plantegem les faran els paradistes, i a partir de setembre-octubre l'Ajuntament traurem una línia de subvenció per ajudar a finançar aquestes inversions. En total estem parlant d'una inversió d'uns 35.000 euros, dels quals 10.000 venen de la Direcció General de Comerç. Recordar també que aquests canvis els hem explicat un per un a tots els 50 paradistes, que la recepció ha estat molt positiva i que per tant
tenim un consens dels paradistes que també és molt important. I només recordar que ho deia també l'alcalde fa uns dies a la ràdio, el canvi del Firal no és només una reforma urbanística, ens sembla que hem d'aprofitar el canvi per millorar totes les activitats que s'hi porten a terme. S'ha fet amb la millora de les parades de les festes, de les barraques, hem millorat també la connexió dels aparcaments, dels dos aparcaments que hi ha, facilitant també o reduint la circulació de trànsit, i ens sembla que també era el moment de fer canvis al mercat de marxants i que amb aquesta línia esperem que vagi millorant i cada vegada doncs, tingui més èxit per no només la gent de la ciutat sinó per molta gent de comarques que venen a comprar el dilluns. Moltes gràcies. Alguna intervenció? No, senyor García. Sí, senyora Anna Descals. Res, com ja ha dit el senyor Estanis, totes aquestes millores també surten del procés participatiu del Firal. Ens sembla molt bé el tema dels camions que es puguin retirar i posar en un altre espai. El tema de protegir, no?, el terra del Firal, ja que, bueno, que si més no quedi, no?, que es pugui mantenir. El tema de l'orgànic. I després hi havia un tema que em sembla que ja havíem comentat a la Junta de Dinàmic. Hi havia un tema que quan la gent tira les coses a l'orgànic, els mateixos paradistes, després hi ha gent a vegades que va buscar fruit o verdura que no està del tot malament i que l'aprofiten. A veure si es podia fer alguna cosa perquè no tinguessin de remenar l'orgànic, no? No sé, si posar-ho al costat de la parada, posar-ho en un lloc que dignifiqués més el fet de que la gent pugui, no?, pugui agafar fruit o verdura que estigui en bon estat. I ja està, gràcies. Gràcies, senyor Guix, endavant. Sí, senyor alcalde, moltes gràcies. En tot cas, a nosaltres ens toca com a PSC felicitar la regidoria i el regidor per aquesta bona voluntat que han posat sobre la taula per tirar endavant aquest projecte del nou mercat en el Firal. El reglament està, per nosaltres el trobem molt correcte, en tot cas si podem introduir alguns canvis, és una aprovació inicial, podem introduir alguns canvis pensant en algunes coses de detall, però penso que aquesta línia de fer un mercat més sostenible, de més qualitat, el que fa també és dinamitzar el centre de la ciutat i dinamitzar la ciutat en general, tant socialment com econòmicament. Per tant, quan parles amb els paradistes de fruit i verdura, sobretot del mercat d'Olot, et reconeixen que és dels millors mercats de les comarques de Girona i també d'altres comarques. Ells t'ho reconeixen per la qualitat de l'organització del mercat i també per els productes que allà s'exposen, per als clients que també compren més aquí a Olot que en altres llocs, etcètera, etcètera. Per tant, això penso que ho hem de mantenir, ho hem de potenciar. Per tant, aquest reclam econòmic penso que és important de tenir-lo en compte i potser afegir, que em sembla que el regidor ja havia parlat, aquesta idea de fer unes campanyes de promoció també del mercat d'Olot, sobretot ara a l'estiu, pensant en la gent que està a la costa, les famílies que estan estiuejant a la costa, doncs que puguin pujar a Olot els dilluns per veure el mercat i per també participar d'aquest mercat d'Olot, que és molt interessant, i també participar de la ciutat. Per tant, doncs, ho votarem a favor. Gràcies, senyor Quintana. Sí, gràcies, senyor alcalde. Quan Esquerra Republicana vam expressar que la reforma del Firal era un tema interessant per la ciutat, era no només per fer una millora estètica, que es podia ser necessària o no, sinó perquè primer posar en valor les coses que ja passaven al Firal, com aquest cas és un dels, jo penso que és un dels temes d'identitat de la ciutat, que és el mercat del dilluns d'Olot, que fa, jo no sé ara la dada, però fa molts i molts anys que és així. I l'altra cosa és, òbviament, per millorar la mobilitat i totes les activitats que es fan al Firal. O sigui, la intenció sempre és d'apostar per una inversió d'aquesta magnitud perquè això suposi una millora real per la vida i per la gent d'Olot. En aquest cas concret, amb el tema del mercat, que bé que per si ja és una activitat que té una vida pròpia, una vida molt rica, em sembla que les millores afavoriran tant els usuaris, que és l'interessant, i també penso que també els paradistes, i òbviament nosaltres votarem a favor. Molt bé, moltes gràcies, senyor Beiré de Bola. Molt breu, el tema que em comentava la senyora Descals ho estem estudiant, tot i que no acabem de trobar la solució, perquè no és senzill, també per temes de salut pública, i bé, però sí, vam recollir el seu prec i els tècnics ho estan mirant. El tema de la promoció no ho he comentat, però hi ha previst de fer una campanya de promoció un cop estiguem endreçat i ordenat, i per tant ho incorporem, i en tot cas agrair-los el suport en aquest reglament i recordar que també és una aprovació inicial i que per tant es poden introduir al·legacions durant el període d'exposició. Moltes gràcies, crec que el podem donar per aprovar per unanimitat.